Aire Europa patrocina els esports. Molt bon vespre, Vial. Com tu has comentat, ens trobem en el plató de Fora de Joc, perquè d'aquí més o manco un 15 minuts començarem una nova edició de Fora de Joc per parlar de tota l'actualitat esportiva que canta setmana. Però hem de començar avui esports parlant de l'èxit, perquè Rafa Nadal no atura. Ja no sabem quin adjectiu hem de posar a les fites esportives que el de Manacor està aconseguint torneig darrere torneig. El darrer ha guanyat el Gran Slam dels Estats Units. Un partit difícil i complicat davant Medvedev, el rus. El resultat va ser de 7-5, 6-3, dos sets primers per Rafa Nadal. Després, atenció, va perdre el tercer i el quart, 5-7 i 4-6, i després el decisiu va ser el darrer, com esteu veient en aquestes imatges, va guanyar per 6-4. Atenció, perquè en Rafael, aquest partit, la final de l'Open dels Estats Units, va durar 4 hores i 52 minuts. Rafa Nadal, de nou Grand Slams, era el segon tenista que més Grand Slams ha guanyat, i per davant Roger Federer. En definitiva, idò, nou èxit del tenista mallorquí, de Rafa Nadal, i no sabem, torno a repetir, quin adjectiu podem posar. I després també ha estat aturada aquesta setmana la presentació del B de Travel Brand a l'equip de bàsquet. Ho va fer en el Palau Municipal d'Esports. La Lliga comença a final d'aquest mes de setembre. Sabem vostès que el B de Travel Brand surt amb un clar objectiu: intentar pujar a la Lliga ACB. El pressupost ho diu, quasi 1.300.000 euros és el que ha invertit B de Travel Brand perquè aquest equip sigui una realitat i pugui aconseguir l'ascens. Anem a veure les imatges d'aquesta presentació. El B de Travel Brand Mallorca-Palma i el Flanning en Calvià es van proclamar campions del trofeu Ítegra i els Balears. El Palau Municipal d'Esport de Somos va acollir aquest trofeu que ha servit per donar els ús a la temporada. El primer partit el van disputar el Flanning en Calvià i el Palma Air Europa, i el segon el B de Travel Brand Mallorca i l'Estia Menorca. Tot això davant quasi 800 persones. El conjunt mallorquí de Félix Alonso va sortir molt encertat en atac i amb una bona feina defensiva el van col·locar amb una renda de 27-11 al final del primer quart. Tot i aquesta diferència, l'Estia Menorca va reaccionar i va reduir distàncies fins a col·locar-se a 4 punts amb un 47-43 amb un parcial de 0-8 al tercer període. Els palmesans, però, van reaccionar i van tornar a agafar un avantatge de 10 punts en el final del tercer període, amb un resultat final de 57-47, que varen saber administrar en el quart i definitiu període per endur-se en el partit per 73-62. Cal ressaltar que el jugador més destacat de l'Estia Menorca va ser Dudi Okeke, amb 9 punts, 11 rebots i 24 de valoració. Finalment, s'ha de destacar que Chema González, nou fitxatge d'aquesta temporada, va ser designat MVP del conjunt local, en 12 punts i 7 rebots. Un dels protagonistes d'aquest partit va ser Àlex Hernández, que va parlar amb els esportius de Canal 4. Como cada pretemporada, ir cogiendo ritmo, ir conociéndonos todos y cogiendo buenas sensaciones para ese primer partido de liga. Tenemos claro que la forma que queremos jugar es como equipo, tomemos decisiones todos, que todo el mundo sea importante para el juego y bueno, poco a poco seguro que iremos acoplando a todo el mundo y eso nos hará ser un equipo mucho más peligroso. Yo creo que ese primer cuarto que hemos hecho ha sido muy bueno y ahora tenemos que ir cogiendo fondo para que esos buenos minutos que hemos hecho lo podamos traducir durante todo el partido. I això és tot. Recorden, cada dia avui esport de 9:15 a 9:25 resumirà l'actualitat esportiva, però avui més curta perquè d'aquí un parell de minuts tornem des d'aquest plató amb una nova edició de Fora de Joc. No s'ho perdin, temes molt interessants. Per exemple, imatges de Samuel Eto'o al Real Mallorca. Fins després. Adéu-siau. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.